Bona tarda als presents i tots els que ens veuen via Zoom i via YouTube. Estem avui en la conferència número 8 de Dijous de Ciència, el paper de les infraestructures en el sistema R+D. I tenim, i li volem agrair, la presència del doctor Josep Maria Martorell i Rodon. El seu microcurrículum el tenen vostès al programa i també una síntesi molt petita de la conferència que ell ens farà. I a part del currículum, voldria subratllar que el doctor Martorell ha fet la seva carrera essencialment en l'àmbit de la gestió acadèmica i científica. I és una de les persones que caldria tenir-ne més a Catalunya, perquè no tenim gaires persones especialitzades en gestionar aquesta cosa que a tothom li dona molta importància, però que li manca líders, gestors, etc. Va ser 5 anys director general de recerca a la Generalitat de Catalunya i des del 2016 és director associat del Barcelona Supercomputing Center. Aquest és el nostre ponent del dia d'avui i ell és responsable, juntament amb la seva estructura, d'una de les infraestructures de les 3 classes que té el Ministeri identificades, que són essencialment el que li anomenen ICTS, infraestructures científiques i tècniques singulars. La única de localització única a Catalunya és el sincrotró Alba, però ICTS xarxa, de les dues que hi ha, una és el Centre de Supercomputació. Les infraestructures són essencials, no en tenim gaires, desgraciadament. La inversió és essencial darrere de les infraestructures i avui el doctor Martorell ens il·lustrarà al respecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Miranda. Gràcies per la invitació, gràcies als amics que avui ens hem reunit aquí i sobretot a la gent que en directe o no en directe ens anirà seguint, no? Perquè abans de començar comentàvem com ens ha canviat la vida en moltes coses. Exacte. També amb això que farem avui. Abans, això d'aquí haguéssim sigut 50 o 60 amics discutint coses, ara som molts menys, però en canvi avui o un altre dia ens seguiran segurament molta més gent online, no? He de dir, com tots els que ens dediquem també al món acadèmic, que això és una cosa una mica complicada, perquè això és com fer classes sense veure els alumnes, i que és una cosa que molta gent ha hagut d'estar fent durant molts mesos, i per tant no saps ben bé si vas bé o no vas bé, però bueno, ho intentarem una mica. No? A veure, a mi m'agradaria, en aquesta estona que tenim, primer comprovar, entenc que sí, que es veu que funciona correctament, el que no és evident, a veure si es veu la presentació que aniré seguint. Sí, es veu correctament, eh? Perfecte. A mi m'agradaria parlar una mica d'això que diu aquí, del paper de les infraestructures en els sistemes d'R+D. M'agradaria començar amb una analogia bastant simple. Ara, com sempre amb les coses en directe, només he de saber on he d'apuntar perquè això funcioni. A veure si m'ajudeu. He d'apuntar aquí. Si estem massa lluny. Potser amb aquest ratolí puc fer-ho. Ara va bé? Ara va perfecte, genial, gràcies. A mi m'agrada començar quan parlo d'infraestructures amb aquest símil, no? Bàsicament per dir que els sistemes d'I+D o d'R+D són sistemes complexos. No sistemes complexos en el sentit acadèmic d'un sistema complex físic, no? Però a mi m'agrada sempre pensar que el món ideal és el que teniu a l'esquerra i la realitat és el que teniu a la dreta. Un s'imagina un sistema d'R+D en què les universitats, els centres de recerca, les infraestructures estan ben plantejades des de l'inici, algú que ho veu tot, ho planifica, totes les peces del puzzle són del mateix color, de la mateixa mida, encaixen perfectament, però això no és així. Els sistemes de recerca qualsevol del país del món, especialment els països científicament joves com el nostre, són com la imatge que teniu a la dreta. Peces disjuntes, de diferents colors, de diferents mides, s'han anat creant de vegades bottom-up per iniciatives individuals. Jo crec que això ni tan sols és dolent i en tot cas és la situació que tenim. I per tant,
Quan un parla de les infraestructures i del seu paper en un sistema de RMSD, ha de tenir en compte que el sistema com a tal és tremendament complex. Des d'un punt de vista més numèric, per entendre'ns, em costa que això em funcioni. Merci. En el nostre cas, i això és... Ara, i això és una imatge de fa no gaire, coneixem tots prou bé les peces del nostre sistema, del nostre puzzle. Val? Tenim 12 universitats, algunes són públiques, d'altres no ho són, tenim una 60 centres de recerca, uns són cerca, uns a més estan vinculats a hospitals, uns són del CSIC, hi ha 3 grans infraestructures i centres tecnològics, infraestructures de suports i parcs científics, i tota una plèiade d'institucions, que són les que són, que són les que tenim, que totes tenen missions raonablement similars, algunes complementàries d'altres fins i tot que es trepitgen, i que són les peces del nostre sistema. Per tant, jo no parlaré de les infraestructures, en particular de les grans infraestructures en genèric, així des d'un punt de vista teòric i ideal, sinó que parlaré tenint en compte el sistema que tenim, i el sistema que tenim és això que veieu aquí. Bueno, exactament de què estem parlant? A mi m'agradaria centrar la discussió sobretot amb les infraestructures que tenim a casa nostra i que potser les podríem qualificar d'allò que en diem més aviat les grans infraestructures. Que si un sincrotró, que si un supercomputador, que si una sala blanca, que si una sala de bioseguretat, que si uns telescopis, etc. No és això només el sistema. Hi ha moltes altres infraestructures que diríem d'un tier inferior, després ho parlarem, que també formen part del sistema. Però jo em centraré sobretot a discutir una mica sobre aquest tipus d'infraestructures, que a més a casa nostra, considerades o no pel Ministeri, científics singulars, etc., són un número bastant raonable. Quins objectius em poso jo per avui? Bueno, bàsicament dos. Un, exposar el rol d'aquestes infraestructures en el sistema, i jo em permeto dir que reivindicar-lo una mica, perquè això de les infraestructures sempre ha sigut una mica el germà pobre de la família, i m'agradaria intentar compartir la idea de que el seu paper és absolutament fonamental en qualsevol sistema d'I+D, i també plantejar-los uns dubtes, sobretot sobre un parell de temes molt concrets, que a mi se'm plantegen tal com estan evolucionant els sistemes d'I+D, especialment en el nostre país. M'agradaria aquest parell de coses. I faré aquestes dues coses amb una dotzena d'afirmacions que m'han anat sortint quan ho preparava, centrades en genèric, però amb exemples de coses que tenim a casa nostra. Em centraré bastant en la meva institució, perquè és la que conec més, la que millor puc posar com a exemple, però no faré una conferència sobre el BSC, perquè això no seria d'interès d'avui. Simplement utilitzaré el cas del BSC, i també del sincrotró, i potser del CERN, i potser dels telescopis de Canàries, per anar il·lustrant aquesta dotzena d'afirmacions que més o menys m'han anat sortint a la que hi anava preparant això. Primera idea, bueno, què és una infraestructura de recerca? Pot semblar una tonteria començar per aquí, però comencem per el més bàsic. A l'esquerra teniu la definició que en fa ESFRI, que és la xarxa europea d'infraestructures de recerca. No? Bueno, són facilities, són instal·lacions, són recursos, que poden estar, com deia el doctor Miranda, en un sol lloc o distribuïdes o virtuals i que es basen essencialment en l'obertura d'accés. La lògica és que qualsevol investigador que les necessita per fer la seva feina n'hauria de tenir accés. Típicament, tot i que no sempre, i ho parlaré després, sota una base de gratuïtat d'accés, però també típicament sobre una base de competència per a l'accés. No s'hauria de pagar per accedir a una infraestructura, però no hi hauria d'entrar qualsevol si no és sota un procés competitiu. Aquesta és la lògica que la teoria diu d'una infraestructura de recerca. Després la realitat sempre és una mica més complexa. No? I aquí he posat algunes imatges doncs, del sincrotró britànic, del CERN, d'un ordinador molt potent que hi ha a Alemanya, etc. Perquè m'agrada aquesta idea que destaco aquí dalt quan diu aquest building blocks d'una bona recerca. No? Jo m'imagino que una bona activitat científica és com un mur que hi ha diferents blocs que la formen, el talent, la gent, les universitats, i un bloc important són les infraestructures, sense el qual, si el treus, bueno, doncs aquell mur, aquella paret, potser té alguna dificultat per mantenir-se de peu. No? Això és el que són les nostres infraestructures. Bueno, per què són importants? Són importants, i aquest també és un text que he tret dels manifestos d'ESFRI, perquè m'agradaria destacar 3 paraules claus que hi ha aquí. Habiliten grans descobriments en ciència i tecnologia, atrauen talent de tot arreu i permeten la formació de bona part d'aquest talent. A mi m'agrada molt la idea aquesta d'una infraestructura de recerca com una cosa que habilita fer quelcom, habilita un gran projecte científic, habilita un descobriment. Sense allò no s'arribaria en aquell punt en desenvolupar coneixement
tot i que no és la infraestructura la mateixa la que fa el descobriment, per entendre'ns. No? I a més jo crec que són molt importants, sobretot les grans infraestructures, perquè hi ha tres idees que jo m'ho miro sempre des d'un punt de vista d'una gran infraestructura, però si us ho mireu d'una infraestructura no tan gran, segurament a una altra escala també són certes. En primer lloc, són instal·lacions que tenen un elevat cost o d'adquisició o de construcció, depèn de què estiguis parlant, perquè hi ha coses que es construeixen i coses que es compren, després parlarem un moment d'aquesta dicotomia, i d'un elevat cost d'operació. Fer-les funcionar costen molts diners. Tenen una segona característica i és que és tremendament complex mantenir-les i operar-les. No va de tenir mig tècnic més o menys format que te la farà funcionar. Un sincrotró no es pot fer funcionar d'aquesta manera. Té una gran dificultat tècnica d'operació. I a més, la tercera característica és que hi ha una gran massa crítica d'usuaris necessaris per justificar aquella infraestructura. No estic parlant d'un petit clúster de computació que tenim al departament de la universitat i que ens dona servei a 3 o 4 professors, investigadors. Estic parlant d'una cosa que necessita una massa crítica necessària per justificar-la. Això porta una cosa que els anglosaxons diuen que a mi em diverteix molt, que és allò de la tina. A veure si passa la imatge. M'ajudeu a que passi? Ara. Que és allò del there is no alternative, no? La tina. Això els anglosaxons ho diuen molt. Quan tu tens una infraestructura necessària, necessites un servei d'una infraestructura costosa, difícil d'operar, i que necessita molts usuaris per justificar-se, no hi ha alternativa que una gran infraestructura de recerca. Per tant, no estem parlant d'infraestructures que al final un departament universitari, un petit laboratori, un grup de professional investigador se les pot permetre, estem parlant d'una cosa que necessita aquesta massa crítica, aquest cost compartit, etc. Tercera idea. Jo diria que la planificació és absolutament imprescindible. L'altra cosa és el que passa després a la realitat. Però a mi m'agrada pensar que la planificació, quan parlem d'infraestructures de recerca, és imprescindible. En dos sentits diferents. Primer, des d'un punt de vista territorial. I aquest és un tema en el qual confesso que tinc algun dubte o potser alguna opinió no molt ortodoxa. Aquest és el mapa que gestiona el govern estatal de les infraestructures científico-tècniques singulars a nivell estatal. La primera idea que jo tinc aquí és que a tu et pot agradar més o menys aquest mapa i pots estar més o menys d'acord, pots ser més o menys crític amb les decisions que es prenen, però cal un mapa. Sense una capacitat mínima de planificació a llarg termini des d'un punt de vista territorial, et començaran a aparèixer bolets, intents i projectes que acabaran perjudicant el propi sistema. L'altra idea sobre aquest mapa, i aquí jo m'he discutit sovint amb gent del Ministeri, de l'Administració en general, és si les infraestructures científiques són una eina d'equilibri territorial o són una eina de desenvolupament territorial. Jo tendeixo a pensar que no, que la infraestructura científica el que ha de donar resposta és la necessitat de la comunitat investigadora i la comunitat investigadora no és homogènia en un territori, està clarament concentrada, més igual que mirem Catalunya, Espanya, Europa, en certes zones, però no qüestió purament d'atracció i concentració de talent, i que donar resposta a aquesta comunitat és més important que utilitzar certes infraestructures per fer política territorial, que ja la faràs amb les vies del tren o ja la faràs amb altre tipus d'infraestructures. Però reconec que tinc algun dubte, reconec que no tinc una opinió tremendament sòlida i que en tot cas l'opinió que de sempre tradicionalment ha tingut el govern de l'Estat és una opinió contrària al que estic dient. És utilitzar la infraestructura científica, i no només el govern de l'Estat, hi ha molts països d'Europa que tenen aquest tipus de polítiques, que és organitzar aquestes infraestructures també des d'un punt de vista d'equilibri i desenvolupament territorial. Ho facis com ho facis, però la meva idea és que territorialment una mínima planificació és imprescindible. I també és imprescindible, diria, potser encara més important, la planificació des d'un punt de vista econòmic. I us poso dos exemples que ho entendrem de seguida. Aquest és l'exemple nostre, del BCC. Això és una captura de pantalla de l'actual acord plurianual que tenen els nostres patrons per al finançament de la nostra infraestructura. És un acord plurianual que es va aprovar l'any passat i que dura 10 anys. És tremendament exòtic i singular a casa nostra tenir un acord firmat entre diferents governs per finançar una estructura de recerca durant 10 anys. De fet, no sé si actualment en tenim cap en vigor d'aquesta durada. No m'estic queixant, ans al contrari. És fabulós, perquè us podeu imaginar la força institucional que et dona
per exemple, anar-te'n a Brussel·les a discutir inversions quan tu tens darrere el suport dels teus governs durant 10 anys. El que estic dient és que això hauria de ser la norma i no l'excepció. Per què? Perquè quan parlem de recerca, parlem de llarg termini, però és que quan parlem d'infraestructures encara més. Això és una informació que m'han passat els companys de l'ALBA, els companys del sincrotró. Clar, un sincrotró ni es planifica, ni es construeix, ni es posa en marxa en 6 mesos. I per tant, la lògica és que el 2021 els responsables d'un sincrotró ja tinguin al cap que estaran operant l'any 2030 i escaig. Això és lo normal. I això només és sostenible si va acompanyada d'una planificació econòmica en el molt llarg termini. Que és una cosa molt més fàcil de dir que no pas de fer, ho sabem tots per pròpia experiència. Sí que és cert, i deixem-me sempre posar un punt d'optimisme a la taula, que darrerament les pròpies administracions estan entenent que la planificació a llarg termini en ciència admet una singularitat respecte a la resta del sector públic i, per exemple, darrerament hi ha hagut algunes modificacions legislatives a nivell estatal que afecten a totes les administracions que, per exemple, permeten a qualsevol govern fer una cosa que fins fa poc no era possible, que és fer un conveni per més enllà de 4 anys. Clar, jo recordo parlant amb els companys del sincrotró o amb la gent que treballa al CERN, per exemple, o amb la gent que fan campanyes amb l'Agència Espacial Europea, que deien jo no puc anar pel món amb un conveni de 4 anys. Jo necessito planificar les meves infraestructures perquè la següent sonda que llançarem, la llançarem el 2032. I jo necessito una dècada mínim de planificació. No? Per tant, una altra idea molt important que m'agradaria traslladar-vos és la necessitat de planificació, tant territorial com econòmica en el llarg termini. A més, i ara poso un punt d'ironia sobre la taula, hi ha dues coses que ajuden a que no apareguin bolets. Una és una crisi econòmica. És una mica irònica, però ja m'entendreu. No hi ha res millor que una crisi econòmica perquè ningú tingui masses idees, masses exòtiques, de posar segons quines instal·lacions a segons on que no se li han perdut res. I a nivell estatal tenim alguna experiència amb la dècada meravellosa que va ser del 2000 al 2010, de que entre fons FEDERS i expansions pressupostàries bueno, alguna màquina es va quedar a la caixa sense obrir i algun edifici, i ho recordarem tots, es va quedar buit. No poso fotos, perquè tampoc vull assenyalar un cas concret, quan al final és un cas concret i no és una cosa general. Però una altra cosa que evita infraestructures que no s'acaben de posar en marxa, inversions que no calia fer-les, temptacions polítiques de fer-se fotos en primeres pedres, és una bona planificació. Allò que no està al mapa no existeix. Allò que no està planificat a llarg termini econòmicament no existeix. Tot és sempre més complex del que jo estic dient, perquè ho estic simplificant molt, però m'agrada reivindicar la planificació en l'àmbit de les infraestructures també per evitar desastres i per evitar coses que no calen. Una quarta idea que m'agradaria compartir és que un dels grans reptes a llarg termini de les infraestructures científiques és la seva sostenibilitat. Això, tots els que ens dediquem a això ho coneixem perfectament. La teoria diu, i això és un text tret de la Comissió Europea, tot de paraules magnífiques com Strong Strategic Vision, Continual Support i coses d'aquest tipus. La teoria ja ens la sabem. La teoria ja ens la sabem. Però segueixen el gran repte. Les grans infraestructures que no tenen garantida a llarg termini la seva sostenibilitat pateixen una barbaritat. Perquè després ho parlaré també, com que acostumen a ser institucions que estan més centrades en el servei cap a l'investigador que en la investigació pròpiament dita, la gran sortida que té sempre el recercaire, que és anar a buscar una font de diners competitius, la infraestructura no la té. I això li provoca un problema a llarg termini que, si no està ben resolt estructuralment, és un mal de cap de primer nivell. La gent d'ESFRI, per exemple, l'any 2018, van fer un report que està bastant bé, que suggeria alguns elements claus per assegurar la sostenibilitat a llarg termini. Els deixo aquí perquè després la presentació i la conferència la compartirem virtualment, però si ho mireu en diagonal ja veureu com no han descobert la roda. Són coses òbvies i evidents, entre potser a mi la que m'agradaria destacar, perquè a vegades ens oblidem, és la número 5, i és demostrar l'impacte econòmic i social de la infraestructura. Massa sovint els que ens dediquem a això
ens dediquem a mesurar quants usuaris tenim, quin percentatge de màquina està en funcionament, quants papers publiquem gràcies a aquella infraestructura, i ens costa fer el següent salt, que és explicar a la societat quants reptes ataquem i resolem gràcies a aquesta infraestructura, i crec que aquestes coses s'han de subratllar, però ja us dic, tampoc hem descobert la roda, perquè és bastant evident quines coses ha de fer bé una gran infraestructura per poder ser sostenible en el llarg termini. La cinquena idea que voldria compartir, ja dic que són una dotzena i per tant no m'allargaré massa més i segur que quadraré el temps demanat. La cinquena idea és que per qualsevol gran infraestructura Europa és una oportunitat, potser una excusa. I veureu com sempre em mouré entre oportunitat i excusa. Per què? Primer, en l'anterior programa Marc, 2014-2020, aquí teniu una xifra molt fàcil, es calcula que Europa ha invertit en grans infraestructures de recerca 20.000 milions. De manera tremendament heterogènia. Pot resoldre la inversió a Alemanya que la inversió a Eslovàquia. Val? Ja ho sabem, això. Però en conjunt són uns 20 bilions. La meitat d'aquests diners, uns 10.000 milions, han vingut dels països. I l'altra meitat ha vingut de la Comissió. D'aquesta meitat, més o menys, estic anant fent així números grossos per entendre'ns, d'aquesta altra meitat, una part important ha vingut d'Horitzó 2020, uns 2.400 milions, però la gran part ha vingut del European Regional Development Fund, és a dir, del FEDER. Europa ha sigut, a través dels fons FEDER, la gran oportunitat perquè països com el nostre, amb recursos més migrats, amb tradicions menys consolidades, etc., poguéssim estar a primer nivell europeu amb algunes infraestructures. Si tenim un supercomputador com el que tenim, un sincrotró com el que tenim, instal·lacions de seqüenciació genòmica com la que tenim, o telescopis com els que hi ha a Canàries, o altres infraestructures que tenim al nostre entorn, jo diria que no m'equivoco si dic que sense el programa de fons FEDER de la Comissió Europea no haguessin sigut possibles. Per tant, Europa ha sigut clarament una oportunitat. Vale? Primera idea. Segona idea. Europa també és una excusa. I a mi m'agrada, com que això d'excusa és una mica lleig, i ho poso aquí com a títol per fer una mica de broma, a mi m'agrada dir que Europa és una palanca o que la pots intentar aprofitar com una palanca. Deixeu-me que us expliqui el cas del nostre Mare Nostrum 5. Ara nosaltres tenim el Mare Nostrum 4 instal·lat, que és aquell que sortia molt bonic a la portada, i si tot va bé l'any vinent tindrem instal·lat i funcionant el Mare Nostrum 5. El Mare Nostrum 5 és una màquina, perquè es feu una idea, que implicarà una inversió global, ho teniu aquí a la pantalla, de 217 milions d'euros, que és una absoluta barbaritat. El Mare Nostrum 4, perquè es feu una idea, va tenir un cost d'adquisició de 34 milions. Per tant, saltem un ordre de magnitud. Val? Fem realment un salt en potència, en capacitat, en infraestructura, en espai, en inversió, en tot. Això no hauria sigut possible sense que Europa fes de palanca. Què vol dir que Europa va fer de palanca? Després explicaré una mica més la lògica geopolítica d'això, però ara em centro en els diners. La Comissió Europea va arribar un dia que va dir nosaltres posem la meitat. Aquells països que s'atreveixin a tirar endavant una infraestructura d'aquest tipus ha de ser a primer nivell mundial, si no hi juguem, Europa hi posa la meitat. No cal que us expliqui com de menys complicat és convèncer un govern en fer una inversió quan ja entres al despatx amb una maleta carregada amb la meitat dels diners. No és exactament així, però ja m'enteneu què vull dir. I a més, com que la Comissió Europea sap perfectament que hi ha molt pocs països, tot i així, que es puguin permetre aquest tipus d'inversions, i necessita, i torno abans amb allò de la política territorial, que les infraestructures tecnològiques estiguin també repartides arreu d'Europa, va dir, no només pago la meitat, sinó que de l'altra meitat, qui vulgui, la pot cofinançar amb el FEDER. Per tant, si realment teniu voluntat d'aguantar a llarg termini una infraestructura de primer nivell, escolta, els països participants, que a més no cal que sigui un, poden ser varis, al final de diner pressupostari fresc de veritat, una quarta part. Clar, és una condició extremadament bona i bastant singular i exòtica per poder treure inversions d'aquest tipus. No estic menys tenint l'aposta que van fer els nostres governs fa un parell d'anys quan van anar per això, perquè jo ho estic pintant tot molt bonic, però havies de tenir un ministeri i una conselleria que digués som-hi i que convencés altres països i altres governs per acabar de posar els fons que feien falta. I ho van fer, no estic menys tenint ni molt menys el mèrit que van tenir. Però estic dient que Europa també es pot utilitzar com a palanca en casos d'aquest tipus. Perquè a més, en algun cas concret, i segueixo amb el tema de la supercomputació,
les infraestructures ja han esdevingut qüestions de geopolítica. Mireu, aquí a la pantalla teniu un esquema que és una mica complicat, però veureu que és fàcil d'entendre. A la línia vertical teniu els últims 12 anys i a baix teniu els països més importants que hi ha al món en supercomputació, que bàsicament són Estats Units, Xina, Japó i Europa, que fa el món. El missatge fonamental aquí, i cada quadradet d'aquests en blanc, és un supercomputador. El missatge fonamental és dir-vos que tant Estats Units com la Xina com el Japó fa més d'una dècada que tenen un roadmap perfectament ben establert i finançat sobre quines màquines han de tenir i quan les han de tenir instal·lades. Europa fins fa 2 anys no tenia res. Perdó, Europa com a tal, els estats membres tenien les seves polítiques. Alemanya té 3 màquines espectaculars, França en té una, nosaltres tenim el Mare Nostrum, Itàlia també, però Europa com a tal no tenia un roadmap d'aquest nivell. Fins que fa uns anys, començant per Juncker el 2015 i acabant pel discurs que va fer la presidenta de la Comissió Europea la setmana passada, Europa va dir, home, ja n'hi ha prou. És una qüestió geopolíticament de gran importància i si seguim fent-ho país per país individualment, no podrem donar als nostres investigadors, no els hi podrem garantir l'accés a màquines al primer nivell mundial. Per tant, l'única manera és que conjuntament acordem quin és el roadmap, que són aquestes maquinetes que teniu aquí baix ja marcades damunt del logo de la Unió Europea, decidim on van les màquines, i aquí és on nosaltres vam guanyar el concurs per hostatjar-ne una, i a més fem-ho amb les condicions econòmiques que us he explicat abans, tremendament avantatjoses, perquè puguin haver-hi diversos llocs en què Europa torni a competir primer. Per tant, per què explico això? Ja sé que estic explicant d'un cas molt concret, que és la supercomputació, i potser en altres casos això no arriba a aquest nivell. Però és interessant si les nostres infraestructures de recerca, cada una al seu nivell, poden trobar el que jo en dic la seva escletxa geopolítica. Aquella raó per la qual a la geopolítica li interessi que a Europa hi hagi infraestructures de primer nivell en aquell tema. En supercomputació és molt fàcil, hi ha un munt de disciplines científiques que sense tenir accés a aquestes màquines no poden tirar endavant. Però també hi ha altres camps en què és fàcil, si parlem de la genòmica, si parlem de la medicina, si parlem dels nous materials. Per tant, es tracta de tenir l'habilitat, cadascú al seu nivell, potser hi ha infraestructures que no arribaran a la Comissió Europea, es quedaran més a prop de casa, però de trobar també el teu encaix, entre cometes, geopolític, per convèncer els governs de per què això és tan tremendament important. A més, a nivell europeu, han fet una cosa que està molt ben feta. Utilitzo l'esquema de la supercomputació, però sé que també és en altres àmbits, que és pactar una mica entre tots que no tots ho tindrem tot i organitzar-nos adequadament. La piràmide aquesta que teniu a l'esquerra és el que es diu un sistema de tiers en computació que intenta expressar la idea de que hi ha unes infraestructures a nivell europeu, que és el que en diem preis, que teniu a la vostra dreta una imatge amb 5 o 6 rodonetes que són els 5 o 6 o 7 grans computadors europeus. Això són màquines per a grans simulacions, grans projectes, però no tothom necessita aquestes màquines. Bueno, amb 7 a tota Europa n'hi ha prou, no cal que en tinguem més. Llavors hi ha un altre nivell que és el Tier 1, que és el nivell nacional, és el nivell estatal. En el cas nostre, la xarxa espanyola de supercomputació. Tot un conjunt de màquines més petites, més modestes, que donen serveis a usuaris que només els hi cal això. Perfecte. I a sota encara tens el nivell local. La meva universitat té un parell de clústers que li van molt bé a certs departaments, a certs grups de recerca, perquè no necessiten anar a un altre nivell. Ser capaços, i això sovint es pot fer a nivell de país o també a nivell paneuropeu, d'establir aquest tipus d'esquemes és fantàstic per la planificació que deia abans. I torna a ser utilitzar Europa com una oportunitat. Col·locar-te tu en aquest esquema tan ben fet et permet saber exactament quina és la missió de la teva infraestructura, quins són els usuaris amb els que treballes i quina és la inversió que necessitaràs, quan la necessitaràs, etc. Un últim element abans de tirar endavant que volia comentar aquí sobre el tema més Europa, geopolítica, etc. Està molt integrat en una xarxa europea, té algunes virtuts, aquelles que no es poden posar per escrit i només les podem explicar en veu baixa, però que em sembla que estem en un entorn de prou complicitat com per poder explicar-ho alguns exemples, no? I m'agradaria explicar dos
exemples, però que em sembla que es poden elevar una mica a categoria de per què això és tan important. El primer és el següent. En plena crisi econòmica al sud d'Europa, l'any 2008, 2009, 2010, 2011, que va ser molt dura, moltes infraestructures van patir, no en el seu finançament corrent, perquè una de les virtuts de tenir infraestructures compartides entre diferents governs, com és el sincrotró, com és el supercomputador, com és el SENAC, etc., és que l'un per l'altre pots anar compensant, i si jo no baixo diners, tu tampoc em baixes i més o menys ens mantenim. Però és molt difícil, en ple crisi econòmica, arrencar una nova infraestructura, arrencar una nova inversió. Un sincrotró no s'ha de canviar cada 5 anys, però més val que cada 4 o 5 anys posin en marxa línies noves. No cal fer una nova estructura de seqüència genòmica cada 4 anys, però cada 4 o 5 anys s'han de canviar unes quantes màquines. No cal dissenyar un nou site per supercomputació cada 4 anys, però més val que canviïs el teu supercomputador, perquè si no ets obsolet. Si això t'agafa en plena crisi econòmica, com per exemple la que vam tenir fa 10 o 12 anys, és tremendament complex trobar l'escletxa pressupostària perquè els governs facin un pas endavant. Què t'ajuda molt? Europa una vegada més. I sense posar noms a les coses, perquè tampoc no cal, i perquè no ho estic criticant, no ho estic posant en valor, més d'un i de dos secretaris d'Estat amb responsabilitat sobre aquestes coses han rebut més d'una i de dues trucades de col·legues alemanys, francesos, etc., dient-los, home, ja sé que esteu en crisi, però voleu dir que no fareu la següent inversió al sincrotró, la següent inversió en el supercomputador? Europa us espera, hi ha centenars d'usuaris europeus que ho necessiten. Ser membre d'aquest esquema europeu també et protegeix davant de crisis i vaivents molt més locals. Sisena cosa que vull compartir, ara aquestes ja són més ràpides. Bueno, jo en dic l'enganyifa del CAPEX, això es pot explicar de manera molt menys bromista. En una infraestructura el que de veritat importa no és el cost d'adquisició, és el cost total d'operació. I direu, i ara això per què és tan important o per què ens desapareix aquí? Bueno, perquè tots coneixem alguns exemples que fem un gran esforç per adquirir un equipament i després no hi ha manera d'aconseguir els diners per mantenir-lo. La imatge que poso aquí és una mica exagerada, que és la imatge aquesta de l'iceberg, no? No és veritat que el cost del capital de la inversió sigui més petit que el cost de l'operació, aquí es veu com una cosa molt gran sota l'aigua, però sí que és veritat que el cost operacional no és ni molt menys irrellevant respecte al cost de la inversió i que si no es té en compte estem enganyant profundament. Jo abans quan us he dit que el nou Mare Nostrum serà un projecte de gairebé 220 milions d'inversió, perquè es fa una idea, 150 milions seran del cost d'adquisició de la màquina i 70 milions seran del cost d'operar aquella màquina durant 5 anys. No és un cost menor. Si no tinguéssim en compte això des del mateix inici de la discussió de la infraestructura, estaríem enganyant. I per desgràcia tenim casos, potser no tant el nostre sistema, però sí el nostre entorn més ampli, d'infraestructures que l'endemà de posar-les en marxa, com paguem la llum, com paguem els tècnics, com paguem els reactius, com paguem els materials. Bueno, per tant, a mi em sembla que si parlem de l'impacte i del paper de les infraestructures en el sistema, també és important parlar d'això. Sense planificar, això que es diu el TCO, el Total Cost Ownership, el cost total de tenir i operar una màquina, no es pot parlar de posar en marxa noves infraestructures. Una altra idea, i aquesta confesso que no tinc, a mi mateix em planteja algun dubte, que és el següent. Quina és la relació de les infraestructures de recerca amb l'activitat de recerca en si mateixa? Jo diria que hi ha dos tipus de relacions que a més no són incompatibles. Una és, potser diria la tradicional. Aquí teniu una captura de pantalla que he agafat dels companys del Sincrotró Alba amb la seva memòria dels 10 primers anys de la instal·lació. Bueno, ells què expliquen? Bueno, els números espectaculars. En 10 anys, el Sincrotró hi han anat més de 5.000 personal investigador fent més de 1.500 experiments i aquesta gent venien de més de 1.800 institucions de recerca i han publicat un miler de papers. La relació bàsica de qualsevol infraestructura amb la recerca és aquesta. Servim els recercaires, els acollim, utilitzem la infraestructura, col·laborem en el projecte, es fa una publicació, perfecte. Cada vegada més, però, s'està establint un segon tipus de relació amb la recerca i aquí és on jo confesso que tinc algun dubte. I l'explico parlant de la nostra institució,
que no és un cas exòtic i singular, però tampoc és el que passa sempre. Quan nosaltres ens vam crear, ens van donar tres grans objectius, no només un. El primer, que el teniu a l'esquerra, era fer de gran infraestructura, servir als usuaris. Però també ens en van donar un segon, que el teniu al mig, que és fer recerca. I també un tercer, que és que en qualsevol institució acadèmica hem de transferir coneixement, formar gent, explicar què fem a la ciutadania, etc. Em centro en el segon. Bueno, això no és ni molt menys evident. No totes les infraestructures de recerca del nostre continent són també institucions de recerca. En el nostre cas mateix ens passa. El Centre de Supercomputació Italià és una estricta institució de servei. El centre de supercomputació més important a Alemanya, el de Jülich, és exactament igual que nosaltres. Una institució de recerca que acull una infraestructura. Què ens passa a nosaltres? El que nosaltres defensem i realment ens ho creiem és que el fet de no només ser una instal·lació, sinó només fer recerca en la instal·lació, ens està provocant unes sinergies que científicament ens estan permetent explotar. I deixeu-me explicar un cas molt simple. No? La nostra gent que treballa en temes de bioinformàtica o ciències de la vida. Quan tu tens un grup de recerca que treballa, m'ho invento, en genòmica computacional, i està desenvolupant uns codis, un software que correrà sobre un supercomputador per fer no sé quina cosa d'unes mutacions d'un genoma. Jo això no hi entenc. Clar, que la mateixa institució al seu costat tingui investigadors de computació que estan fent recerca sobre sistemes de programació, workflows de dades, optimització algorítmica, que els poden ajudar en com aquests algoritmes es poden desenvolupar. I que en la mateixa institució tinguis l'equip que opera la màquina, que la manté i que sap perfectament quin dels tipus diferents de hardware que tenim admeten millor un software determinat, això ens està provocant una sinergia i una productivitat creuada absolutament espectacular. Absolutament espectacular. Estem fent moltes coses que ells mateixos, poso el cas de la bioinformàtica com un exemple, que ells mateixos ens ho diuen. Podríem, sí, fer recerca en bioinformàtica a una institució, bueno, i com molta gent, connectar-se remotament a l'ordinador i utilitzar-lo, per descomptat. Però hi ha un munt de coses que no seríem capaços de fer-les i que no ens sortirien. Jo aquí no m'atreveixo a afirmar que aquest és el model. No. Però sí que el defenso com un model. I defenso la virtut de que cada cop més les infraestructures de recerca siguin també institucions on es faci recerca. No m'estic inventant res, eh? El CERN fa dècades que fa això. Molt abans que la nostra creació. Hi ha moltes institucions. Però també altres institucions no ho fan, que són estrictament grans infraestructures de servei als recercaires. Bueno, aquí és d'aquelles coses que jo deia al començament que tinc algun dubte. Crec que segurament la resposta correcta és que els dos models són bons en funció de les circumstàncies. Però en tot cas m'agrada explicar que cada vegada més les grans infraestructures de recerca són també institucions on està convergint l'activitat de recerca amb l'activitat de servei als recercaires. Relacionat amb això, una vuitena idea que vull compartir és que cada vegada més les infraestructures de recerca som àncores de talent. Això dels anchor tenants que en diuen, no? La gent que treballa al món del capital risc i de les inversions en startups parlen d'allò de l'anchor investor, no? D'aquell inversor principal que et permet ancorar la inversió i que al voltant d'ell n'apareixen molts més. No? Bé, nosaltres som una mica, i aquest esquema d'aquí l'he tret d'una memòria del sistema d'IMES de Sud-àfrica, que és això, ho tenen bastant ben treballat, és una mica aquesta idea. No? Tot sovint, una de les virtuts que a mi m'agrada destacar o remarcar de les infraestructures és que són una mica àncores de talent. Al voltant seu es van posant coses. Els moderns en dirien que són hubs. Val? Bueno, és el mateix. Al voltant d'una infraestructura, sovint, si crees les condicions, comences a trobar noves unitats de recerca, empreses que es van creant, universitats que orienten cap allà la seva recerca que s'està fent, i això acaba generant ecosistemes que són tremendament fructífers, productius, etc. No dic que passi sempre, però passa molt sovint que quan mires una gran infraestructura, al voltant, i no té per què ser el voltant geogràfic estricte, el voltant més ampli, veus com la presència d'aquella infraestructura provoca que passin coses a l'entorn que van alineant els vectors i que generen moltes sinergies. La novena idea que vull compartir, no em vull passar de temps, és com es relaciona una gran infraestructura amb les empreses, amb el món privat.
I aquí m'agradaria donar dues o tres idees, una de les quals, a veure si esteu tots d'acord. Bueno, la primera idea, i això és una captura de pantalla de PRAISE, que és l'Aliança Europea de Supercomputació, on expliquem que donem accés a la indústria i a les infraestructures, la primera idea és que totes les indústries, totes les empreses poden tenir accés a les infraestructures de recerca. Conceptualment això ha de ser així. En el nostre cas, per exemple, la política sempre ha sigut que l'accés competitiu a través de convocatòries competitives a les infraestructures de supercomputació és independentment que siguis un ens públic o un ens privat, mentre facis open science, mentre allò que facis ho publiquis. Si després en treus profit perquè ets una companyia farmacèutica, m'ho invento, o simplement ho publiques i ja està, perquè ets una institució acadèmica, no passa res. Però has de venir a fer open science. Per tant, doncs això, les empreses tenen accés, la majoria d'aquestes infraestructures sense massa problema. Això no vol dir, i aquí m'enllevo una cosa que em va explicar fa uns quants anys el professor Ramon Pasqual, discutint precisament la sostenibilitat futura del sincrotró. Això no vol dir que les empreses siguin les que ens acabin fent sostenibles aquestes infraestructures. És impossible. No n'hi ha. No trobareu casos al món d'infraestructures científiques que siguin sostenibles gràcies a l'ús que en tenen del sector privat. Jo recordo el professor Pasqual explicant-me amb molta paciència, perquè jo no sabia allò i segurament hauria de saber, que evidentment que hi havia empreses que utilitzaven el sincrotró arreu del món, evidentment que sí, però que en cap cas això era un model de negoci. I que si algun govern tenia la intenció de que una part del pressupost d'una gran infraestructura tirés d'aquells serveis que fan empreses, que no era un bon negoci. Però recordo que ell mencionava l'exemple, em sembla que era del Diamond, del sincrotró britànic, que venia a dir que era el sincrotró, segurament amb un percentatge d'ús de les empreses més gran de tota Europa, i recordo que explicava que no arribava al 10%. Per tant, les empreses està bé que utilitzin les grans infraestructures, per descomptat. Que de vegades en funció de la infraestructura ho faran amb un cost econòmic associat, perfecte, però això no forma part d'un model de negoci d'una infraestructura. Diré més, és que intentar que una infraestructura de recerca tingui un model de negoci és erroni. No val la pena. Una altra i última idea respecte a la relació amb les empreses és la següent, i me'n torno una mica al cas de la supercomputació i crec que també es pot allargar a altres casos. A vegades la gent a nosaltres ens pregunta, escolta, i vosaltres a les empreses els hi veneu temps de màquina? Les empreses utilitzen el supercomputador? Home, depèn. Depèn de què vols dir quan dius que una empresa utilitza el supercomputador. T'estàs referint a que li obrim un accés perquè facin servir 10 o 12.000 processadors durant 3 setmanes? No. Casos molt, molt singulars. Però és que és molt normal, perquè hi ha molt poques empreses al món, algunes n'hi ha, d'algun sector, però el normal no és que una empresa del nostre entorn tingui un equip tècnic i científic capacitat per utilitzar directament una infraestructura d'aquest tipus. És tremendament complicat. El que sí que passa, i és el que jo reivindico, és que el que sí que es pot fer i molt és utilitzar aquestes grans infraestructures per incrementar la competitivitat de les nostres empreses, per ajudar-les a que siguin més competitives. I el que cada vegada està passant més, i jo aquí escombro cap a casa, us poso uns exemples que tenim al supercomputador, però us en podria posar d'altres infraestructures, és que, com que cada vegada més, com he dit abans, moltes de les infraestructures també desenvolupem recerca, les empreses s'acosten per contractar projectes de recerca, com ho poden fer en qualsevol altra universitat del país, sabent que, a més, part del valor que aquella institució aporta al projecte és l'ús d'una gran infraestructura. I per tant, la relació de les empreses amb les infraestructures de recerca existeix, per descomptat. És la que un típicament es pot imaginar? No, segurament és una cosa una mica més complexa. Però jo diria que és tremendament productiva, tot i que ja ens coneixem el teixit industrial del nostre país més aviat lenta. Val? Desena idea, i ara me'n queden poques. Bueno, un dubte que sempre tenim tots quan posem en marxa una infraestructura d'aquest tipus és si comprar o construir. I a mi m'agradaria aquí parlar del rol que tenim les grans infraestructures com a pool, com a estiradors de tecnologia local. Clar, la idea fonamental és molt simple. Tu un supercomputador el pots comprar
en el sentit estricte del terme, fas un concurs públic, com qui compra un paquet de llapisos, llegint una mica, ja m'enteneu, fas un concurs públic, determines totes les característiques tècniques que ha de tenir aquella infraestructura, determines com avalues les propostes de cada un dels tenderers que s'acostaran a fer-te una proposta, el concurs es resol, surt un guanyador, i aquest guanyador et proveeix una instal·lació amb el seu manteniment, etcètera, etcètera, que tu després operaràs i la posaràs en servei dels investigadors. Això és, jo diria, bastant eficient des d'un punt de vista de la rapidesa, de la simplicitat del procés, tot i que després sempre hi ha detalls amagats, però clar, això no genera massa riquesa al teixit local. No hi ha gaires companyies petites del nostre país que puguin aparèixer com a proveïdors d'això. En canvi, si tu, per exemple, quan fas un sincrotró el construeixes en el sentit estricte, perquè no pots comprar un sincrotró, per entendre'ns, bueno, allà tens un terreny de joc molt interessant per anar adquirint tecnologies que te les puguin desenvolupar segurament proveïdors locals. Això, que sembla una cosa molt teòrica, està provocant a Europa una gran crisi, i torno a l'esquema aquell que us deia anteriorment. Quants proveïdors no americans creieu que venen supercomputadors als Estats Units? Ni un. I us puc fer la mateixa pregunta al Japó i, òbviament, us la puc fer a la Xina. Les grans instal·lacions de supercomputació, i podríem parlar dels sincrotrons i els telescopis, de les línies de llum i de la seqüenciació i de tot això, són essencialment instal·lacions públiques finançades amb diner públic d'un caràcter estratègic espectacular. A cap país que té tecnologia pròpia o capacitat tecnològica pròpia se li ocorreix acabar comprant tecnologia forana. Per què? Perquè utilitzen el propi concurs d'adquisició i construcció de la infraestructura per estirar a les empreses del país que desenvolupin nova tecnologia. Si un dia veniu a visitar la nostra instal·lació, veureu que jo vas, faig broma dient que no hi ha ni un cargol europeu allà dins. Els cargols sí que ho deuen ser, però la tecnologia que tenim allà dins és de proveïdors que essencialment són nord-americans, japonesos i xinesos, són nord-americans. Bé, Europa se n'ha adonat i s'ha adonat que això no pot ser, i que si tenim els problemes que tenim amb la microelectrònica i amb els xips i amb la sobirania tecnològica i amb aquestes coses, en part també és perquè quan ens hem dedicat a posar en marxa algunes infraestructures i nosaltres podem parlar dels supercomputadors, no hem tingut en compte el gran paper d'aquestes infraestructures com a estiradors de la tecnologia local. Per això nosaltres el que defensem, i crec que cada vegada més això a Europa s'està assentant com una lògica per totes les infraestructures, és aquest cercle virtuós entre una agenda de desenvolupament, de recerca, i una agenda de compra i adquisició de noves infraestructures, en particular dels supercomputadors. Si anem al supermercat a comprar supercomputadors, que vol dir que un any abans de tenir-lo convoquem un concurs, ja us dic jo que no tindrem mai tecnologia europea allà dins, perquè ningú tindrà temps de desenvolupar-la. Si fem com els americans o com els japonesos, que 4 o 5 anys abans ja concursen i ja financen un consorci amb empreses locals que desenvolupin i construeixin aquella màquina, és la manera com des del sector públic s'incentiva el desenvolupament de tecnologia de frontera. I per tant, i una cosa que reivindico molt, és el paper de les grans infraestructures de recerca per estirar del desenvolupament tecnològic de la indústria local. I per mi local vol dir europeu ara ja, és evident. Onzena idea. Faig una mica de broma, no amb allò de si la mida importa o no importa. La mida cada cop és més important en les infraestructures de recerca, sí. Ens pot agradar molt o ens pot agradar poc, però la complexitat i mida dels reptes científics als quals estem intentant entre tots donar resposta estan implicant de manera molt natural que la mida i la complexitat de les infraestructures no parin de créixer. Això és una figura treta d'un projecte que es diu Destination Earth, que és un projecte del qual en començareu a sentir parlar els propers anys, promogut per la Comissió Europea, que intenta crear el que es diu un digital twin, un bessó digital del planeta Terra. Directament intenta crear un bessó digital del conjunt del planeta. Bé, ja es podeu imaginar que això és de tot menys un projecte petit i la complexitat de les infraestructures que es necessitaran, computacionals, però també experimentals, i de satèl·lits, i d'imatge, etc., és espectacular. Cada vegada més
els reptes són més grans, els projectes científics són més grans, i si tu vols jugar en certs entorns, has de ser cada vegada més gran. I això és un element que pot posar en crisi algunes polítiques públiques d'infraestructura. Evidentment, n'hi han d'haver sempre de petites, perquè el que hem dit abans dels TIRs, hi haurà necessitats que també s'han de cobrir, però com a país on s'ha de plantejar si s'atreveix a fer salts endavant per atacar aquest tipus de reptes. Per última idea. Una cosa molt òbvia, però a mi m'agrada destacar-la i subratllar-la. Les infraestructures de recerca, en general, som entorns de multidisciplinaritat. Som entorns on de manera natural es troba gent de moltes disciplines. A l'esquerra teniu unes columnes dels projectes per àrees de coneixement que hem donat darrerament amb el supercomputador: física, enginyeria, química, biomedicina, ciències de la vida, materials, etc. etc. A la dreta teniu una cosa semblant, treta de l'última memòria del sincrotró ALBA: biologia, materials, física, medi ambient, química, energia, patrimoni, etc. És una de les grans virtuts de les infraestructures de recerca. En un moment com l'actual, que portem molt temps dient l'important que és la multidisciplinaritat en l'activitat científica, un entorn on això és, per descomptat, sempre així, és en l'àmbit de les infraestructures. Per nosaltres, treballar amb gent de diferents disciplines a la vegada no només no és nou, és que és des de l'inici mateix de les infraestructures. I crec que és una altra de les característiques que es pot subratllar. Per última idea, ens està apareixent una demanda futura que jo diria que ja és present a totes, que és la història de les dades. Què és la història de les dades? Com que les infraestructures estan creixent i els projectes estan creixent i cada vegada tenim més capacitat tecnològica, les dades que produïm i que hem de curar i processar i posar a l'abast de la comunitat investigadora són cada vegada més grans. I això, per a una institució com la nostra, que es dedica a la supercomputació, jo diria que és una extensió gairebé natural de la nostra activitat, però és que no només és per nosaltres. És que el CERN fa molts anys que saben que mantenir el CPD que tenen és una cosa d'una gran importància estratègica, i el sincrotró s'hi comença a trobar, i no cal parlar de les instal·lacions de seqüenciació genòmica, i no cal parlar dels grans telescopis, la quantitat brutal de dades que acaben produint. Per tant, ara ha aparegut una altra capa de complexitat. A la pròpia gestió de la infraestructura li hem d'afegir la gestió del resultat que produeix la infraestructura. Això cada vegada més s'està treballant des d'un punt de vista, jo diria, molt sectorial, perquè com sempre és molt difícil posar tothom d'acord. Aquesta, per exemple, és una imatge de l'IOS Clive. L'IOS són les inicials de European Open Science Cloud, que mica en mica es va consolidant com l'entorn paneuropeu en què tothom acabarà compartint les seves dades de recerca i que sembla que s'està concentrant per diferents disciplines: vida, clima, etc. etc. Però això vol dir, i aquí veieu alguns logos que alguns us resultaran familiars, hi ha Elixir, que és la infraestructura dels bioinformàtics, hi ha EATRIS, dirigida per cert per un català, que parla d'assajos clínics, hi ha temes d'imatge mèdica, hi ha temes de microscopia. Cada vegada més Europa tindrà un plantejament comú de compartir de manera oberta, al principi del FER, no?, totes les dades que van sorgint de les infraestructures. I una vegada més, les infraestructures som una peça clau d'això d'aquí. Sense el nostre rol, això d'aquí no funcionarà. Però, a més, clar, és molt bonic això de dir que generem dades, les dades les hem de compartir, les hem de posar a disposició. Però si les posem a disposició és que les estem movent. I si les movem necessitem una xarxa. I a mi aquí m'agradaria reivindicar segurament una de les infraestructures més importants i més oblidades per l'activitat científica, que és la xarxa. Això és un esquema de GEANT, la gran xarxa europea de comunicacions, que Espanya té el nom de Red Iris i a Catalunya té el nom d'Anella Científica. Sense GEANT, sense això, no faríem la ciència que avui fem a Europa. Seria materialment impossible. Aquí hi ha alguna xifra. A mi m'impressiona, perquè soc de l'àmbit, veure com de mitjana cada dia aquesta xarxa mou 7 petabytes de dades. 7 petabytes de dades són 7 milions de gigabytes de dades. Cada dia. No som conscients fins a quin punt la recerca que es fa al continent cauria si no poguéssim moure les dades i les comunicacions que estem movent a la velocitat i amb la qualitat que ho estem movent. Per tant, sempre que parlem d'infraestructures de recerca, jo diria que quasi sempre ens oblidem d'això, perquè és
com la infraestructura que està sota de les infraestructures. La bona notícia és que això Europa ho té molt ben plantejat. Fa molts anys que Europa com a conjunt hem tingut claríssim que cada país no podia anar sol i que havien d'haver-hi polítiques globals d'hiperconnectivitat a través d'aquests esquemes d'aquí. Última idea, abans d'acabar. M'agradaria reivindicar el paper de les grans infraestructures davant les grans crisis. Perquè una cosa és la feina que fem en el dia a dia, durant servei, la investigació, etc. I l'altra és el que passa quan hi ha grans crisis. I voldria parlar-ne de dues que ens les tenim molt properes. Una, òbviament, és la Covid. No ha parat ningú. No ha parat ningú en general. El món científic ha estat al 200% durant tota la pandèmia. També les infraestructures. Aquí teniu una captura de pantalla de la web de la xarxa espanyola de supercomputació. Els nodes de la xarxa van seguir funcionant, van seguir donant servei i van seguir atenent els seus usuaris, que potser en lloc del despatx estaven a casa, però les infraestructures van seguir funcionant. No només van seguir funcionant, és que han tingut un paper clau en molts temes relacionats amb la Covid. Aquí poso coses que nosaltres hem fet, des d'ajudar gent que desenvolupava vacunes a les primeres fases de les simulacions per accelerar-ho, fins treballar en hospitals del nostre país per predir necessitats d'ocupació de llits durant l'època de la pandèmia, per exemple. O també, i és una cosa que ens agrada molt destacar, el mes d'abril, 3-4 setmanes després de l'inici de la pandèmia, tots els supercomputadors europeus vam obrir una finestra especial per a l'accés de qualsevol investigador que estigués fent coses relacionades amb la Covid. Tots. I us asseguro que no va quedar ni un processador lliure. Va ser també una altra aportació a la crisi. Però no va ser també només nosaltres. Aquesta és informació que aquesta setmana em passaven els companys del Sincrotró. El mes d'abril, just iniciada la pandèmia, el Sincrotró va obrir, aquí la paraula clau és quick access, va obrir un fast track, una línia ràpida d'accés per qualsevol investigació, i aquí en teniu alguna, relacionada amb la pandèmia. I tot això va ser al voltant d'un manifest que teniu aquí, que vam fer a nivell europeu, de maximitzar l'accessibilitat de les infraestructures de recerca i de les dades de recerca amb la lluita contra la Covid. Bé, algunes de les coses positives que han passat en la lluita contra la pandèmia han passat també gràcies a les grans infraestructures que han estat obertes. Però no només va la Covid el tema, deixeu-me explicar un altre cas que també està molt d'actualitat. No? Us parlo en aquest cas de la computació. Hi ha una tendència que cada vegada sentireu parlar més d'una cosa que es diu el urgent computing, que és la utilització de la computació urgent, de la computació a temps real, per donar eines a les administracions per reaccionar davant d'urgències, per exemple, climàtiques o naturals, com poden ser incendis o com poden ser volcans que de sobte es posen a treure lava enmig d'una illa. Bueno, el que teniu a la dreta és la predicció de la dispersió del núvol d'òxid de sofre que aquest matí hem produït. Urgent computing vol dir això. Vol dir quan hi ha una urgència climàtica, natural, mèdica, social, del tipus que sigui, saber que tenim capacitats computacionals per actuar a temps real i en aquest cas, per exemple, servir a les administracions cada dia el pronòstic amb una altíssima precisió de, per exemple, com evolucionarà el núvol d'un determinat contaminant, que pot ser nociu per la salut o el que sigui. Cada vegada us sentireu més en erupcions volcàniques, en incendis forestals, en terratrèmols i alertes de tsunamis. Estem a prop tecnològicament de poder establir sistemes per als quals les grans infraestructures també ajudaran davant d'aquest tipus de crisis. Crisis que són absolutament impredictibles i que són les que com a societat i com a humanitat més preocupacions causen. No? Bueno, jo acabo aquí. He volgut fer una miqueta una foto general i torno al començament on estava. Sobre què estem parlant exactament i una mica a mode de resum. He volgut reivindicar el paper de les infraestructures, que són grans instal·lacions obertes a la comunitat científica, que m'agrada dir que han d'estar planificades, que tenen un gran repte que és la sostenibilitat, que tenen en Europa, jo diria, una oportunitat, que tenen una relació amb la recerca i amb les empreses que no sempre és evident i que a més admet dubtes en la planificació, que tenen un paper molt important en estirar la producció de tecnologia local perquè la majoria treballen sobre tecnologies tremendament geoestratègiques i que
per gràcia o per desgràcia, cada vegada serà més important que siguin grans, que siguin potents, que estiguin a primer nivell mundial, perquè cada vegada més els reptes seran més i més complexos. I l'exemple amb el que acabava il·lustra exactament això. Per donar resposta a una urgència com una pandèmia o com l'erupció d'un volcà, necessites una infraestructura a primer nivell europeu, perquè si no, no tens les capacitats per donar-hi resposta. I amb això, si us sembla, crec que més o menys he quadrat el temps. Acabo aquí i em quedo a disposició de tot el que vulgueu comentar. Moltes mercès. Ara ve el moment de les preguntes. Bé, per als espectadors que estiguin connectats via chat, hi ha dos camins, hi ha el YouTube i el chat. Els que estiguin via chat, el de sempre, poden aixecar la mà o dir-ho per al chat, escriure-ho per al chat, i aleshores, si aixequen la mà, el tècnic els hi donarà permís perquè puguin obrir el seu micròfon i parlar en directe la pregunta. Mentre arriben les preguntes via aquestes dues vies que hem dit, deixa'm fer una pregunta pont. De les identificades 8 grans infraestructures que hi ha a Catalunya, esclar, això ve, em refereixo a la tercera identificació que has fet, que és la planificació. Planificació, en el fons, és fer política. Si nosaltres ens mirem les infraestructures, les grans infraestructures que hi ha a Catalunya, parlo d'aquestes 8, segurament trobaríem que sempre hi ha un precursor darrere. N'has parlat un molt conegut per tots nosaltres, que és el Ramon Pascual. Però moltes altres també darrere hi ha el mateix institució on tu treballes, podríem identificar que hi ha un Mateu Valero que tothom coneix com a precursor, no? Aleshores, esclar, això és una via, diguem, de creixement no planificat. O sigui, individus que per el seu coneixement tècnic i científic i la seva potència logren que les administracions públiques cristal·litzin una gran infraestructura. Però això no és política. Això és això, el que he dit. Tenim una llei de la ciència ja a Catalunya després de molts anys. Creus que això permetrà trencar aquesta dinàmica que les institucions són creades per individus més que creades per una política que identifica quins són els sectors, evidentment no es pot apostar per tot, quins són els sectors en els quals cal invertir coneixement, esforç, diners, etc. La pregunta és molt complexa de respondre. Jo diria que es barregen un parell de coses aquí, a veure si s'explica bé. Una és l'edat que tenim com a sistema científic. A mi sempre m'agrada dir que com a sistema de R+D som poc més que un adolescent. Fa 40 anys les nostres universitats sabem el que eren, o fa 45. Bueno, no teníem ni democràcia fa 45, com ell qui diu. No? Comparat amb els països del nostre entorn, que sempre ens agrada comparar-nos amb Alemanya, amb França, amb Itàlia, bueno, són països que fa unes quantes dècades més que tenen polítiques acadèmiques, sòlides, lleis, etc. La primera llei universitària a l'estat espanyol que parla que el professorat ha de fer recerca i que la reconeix deu ser la LRU del 86, segurament, fa 35 anys. No? Per tant, jo diria que aquest fenomen pel qual hi ha grans infraestructures que en el fons neixen de la visió d'una persona, és una cosa molt natural amb un sistema de recerca jove i en formació. Hem parlat del cas del Ramon Pascual amb el sincrotró, el cas del Mateo Valero amb el supercomputador, és obvi. El que passa que a mi m'agradaria diferenciar o fer compatible el lideratge i la visió amb la planificació. És evident que en aquests casos no hi ha ningú sentat en una cadira amb un govern que digui anem a fer un supercomputador. És evident que és la visió d'una persona que comença a desenvolupar recerca en tot allò i que és capaç de fer entendre a les administracions que allò és una aposta estratègica. Jo diria que això en part és fruit
això de la joventut del sistema i que potser ara anem o estem en una època en què hi ha menys espai per aquesta visió individual de persones concretes i més per una planificació genèrica. Però tot i així jo tinc els meus dubtes de si la planificació top-down és adequada o no. Perquè quan jo parlo de planificació, no parlo necessàriament de que algú des d'un despatx decideixi què és el que posem en marxa els propers 10 anys. Jo em refereixo més aviat a algú que sàpiga escoltar què és el que surt del sistema i decideixi si allò es planifica o no en continuïtat. En el cas del sincrotró i el supercomputador hi podem posar darrere noms i cognoms molt fàcilment, no? Però hi ha d'altres que no tant. El cas del CNAC, per exemple, de la gran instal·lació de seqüenciació genòmica, no és tant un bottom-up, és molt més un top-down. Són les administracions, simplificant una mica, però són els governs que decideixen que cal una gran infraestructura de seqüenciació genòmica i la posarem a Barcelona. No ho decideixen perquè un dia s'aixequen al dematí i tenen se'ls apareix algú. Ho decideixen perquè hi ha gent al sistema que té la visió i li diu als governs: ei, ens farà falta aquesta infraestructura. Per tant, jo crec que estarem en un punt en què es podria defensar aquesta planificació a mitges entre la visió bottom-up del propi sistema que identifica les necessitats i la necessària planificació top-down dels gestors públics que han de posar-hi aquesta sostenibilitat i aquest recorregut a llarg termini. El que sí que estic d'acord és que ja no tenim un sistema en què sigui possible que un individu tingui una visió i que sense el suport dels governs l'acabi fent realitat. Perquè també és normal, perquè el sistema ja és madur, ja és complexa, ja té quasi totes les peces del puzzle, i ja hem abandonat aquelles èpoques expansives pressupostàriament en què hi havia oportunitats de fer coses. Jo crec que ara anirem en una zona en què serà molt més important la sostenibilitat d'allò que existeix i per tant la planificació a llarg termini d'allò existent, que no tant de posar en marxa coses radicalment noves o radicalment diferents. Sobretot, i acabo amb això, si ens creiem la visió paneuropea, que ens l'hauríem de creure molt. I per tant, i això amb el govern de l'Estat ho hem discutit a vegades a l'hora d'establir aquest mapa d'infraestructures, no? Cada vegada més, home, té un punt d'irreal fer mapes d'infraestructures només estatals o només nacionals. Perquè no posaràs en marxa una infraestructura a Barcelona si la tens a Grenoble. Jo parlava del Mare Nostrum 5. El Mare Nostrum 5, per exemple, darrere una de les coses que hi ha és un acord amb el govern portuguès, que té un ministre que és un visionari, el professor Manuel Aitor, un ministre de Ciència, que ha tingut la visió de dir: jo a Portugal mai posaré una infraestructura d'aquestes característiques, perquè segurament no tinc massa crítica d'usuaris ni capacitat econòmica per aguantar-la. En canvi, ho tinc a Barcelona. Ho tinc a 1.000 quilòmetres en línia recta i una horeta llarga d'avió. Col·laboro econòmicament en finançar una infraestructura que està fora del meu país a canvi de que els meus investigadors hi tinguin un accés privilegiat proporcional a la meva aportació. No estic inventant-me res, torno a l'exemple del CERN. El CERN és essencialment una aliança multinacional que fa possible una cosa que els països per si sols no podrien fer. Per tant, jo diria que en la planificació a mi m'agrada tenir tots aquests elements, no? Una planificació governamental del llarg termini, però també una escolta activa a les iniciatives bottom-up, perquè és des del terreny on es veu què fa falta i què no, i el tenir en compte un mapa europeu, sense el qual per mi és molt ridícul planificar coses avui en dia. Sí. No, ell, com que ha sigut gestor públic d'alt nivell d'aquest tipus de polítiques, ho coneix bé. El professor Banda es refereix a una tendència que sembla que comença a aparèixer al voltant de la Comissió Europea, que és aquesta tendència de dir, faig un racional molt simplista, que és dir, si les grans infraestructures les planifiquem individualment com a països no arribarem enlloc, ho hem de fer des d'un punt de vista paneuropeu,
Per tant, jo, Comissió Europea, vull influir activament en com es planifiquen aquestes infraestructures, però com que no tinc capacitat política d'obligar els països a fer-ho d'una certa manera, utilitzo una palanca econòmica i és oferir un finançament del 50-50 d'aquestes grans infraestructures. He fet un raonament molt simplista, però essencialment això és el que hi ha sota. Jo no estic segur que això es generalitzi, però em puc imaginar molts governs suggerint a la Comissió Europea que ho faci. Perquè, clar, tenir la Comissió Europea a bord d'aquestes inversions amb aquestes condicions és tremendament interessant per un país. No només per una raó purament econòmica, perquè, home, si la meitat ja la finança algú altre, tot això que tens, sinó perquè l'agafes aquest pas de convertir-te en una infraestructura de facto europea perquè la Comissió hi està implicada a meitats, jo diria que la sostenibilitat a llarg termini queda molt més assegurada. Molt més assegurada. Per nosaltres, per el nostre exemple, per nosaltres, posar en marxa un nou supercomputador requeria convèncer o no el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat, sols, utilitzant, jo diria que com a arguments, tota la bona feina que els científics fan amb aquesta infraestructura. Ara, ja no és només un problema de convèncer els teus governs locals, és que la Comissió Europea té el roadmap marcat i tu n'ets una part d'aquest roadmap. És molt difícil, ho has de fer molt malament, perquè un govern acabi dient, escolta, no segueixo recolzant aquest projecte quan la Comissió Europea el té a la seva línia. Per tant, jo diria que el conjunt d'incentius existents van en la direcció de que això es pugui extendre a moltes altres àrees de coneixement i a moltes altres infraestructures de recerca, sobretot tenint en compte el pressupost de la Comissió Europea per infraestructures de recerca, que no és menor pels anys que venen, i, que és un element que no ha sortit encara, la quantitat de milers de milions d'euros dels fons de recuperació que molts països tenen i que si s'inverteixen en infraestructures tenen una gran virtut i és que són diners fàcils d'executar, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, jo prevec que això pugui ser una tendència que s'ampliï en el temps i que s'ampliï geogràficament. Sí. Micròfon, sí. Sí, estava bé. Tenim temps per una o dues preguntes més dins de l'horari bastant estricte. Tenim una pregunta des de l'auditori. La meva pregunta, moltes gràcies per l'exposició, ha sigut fantàstica. Volia interessar-me per el perfil dels investigadors, ja que el Centre de Supercomputació té aquest doble perfil. Jo, al llarg dels anys, he viscut a la universitat tres generacions d'investigadors. Uns primers arribaven i deien, m'assegures material, equipament, bo, robots, accés a ordinadors, electrònic, instruments, etc. Una segona generació ja hi afegien, i quin és l'import de la beca? I actualment et demanen quin equipament, quin és l'import de la beca, i a més, quants papers podré publicar sobre això. He vist la teva exposició, que hi ha hagut en l'últim any uns 1.500 experiments i 1.000 papers. Això xoca contra el perfil que vivim a la universitat. Quin és el perfil de la investigació que teniu? En el nostre cas és una cosa una mica diferent d'això que defineixes molt bé. Nosaltres tenim un model que jo defenso com a útil pel sistema si no el té tothom i que és un model que compartim amb institucions com el CRG, com potser l'ICFO, etc. Que és un model basat en grups liderats per persones de primeríssim nivell amb unes bones condicions d'accés a infraestructures, a recursos, etc. i una relació permanent amb la institució, un tenure en el sentit clàssic, una posició estabilitzada, per entendre's, alguns són ICREAs, alguns són professors de la universitat adscrits, etc. I que en el seu grup tenen gent que essencialment la grandíssima majoria no s'estabilitzarà a la institució, perquè la institució com a model té sobretot promoure el recanvi, la mobilitat, etc. etc. Això en el CRG passa igual, això en institucions com l'ICFO passa igual, això hi ha institucions al món que són així. Aquest és un model que si totes les institucions del sistema el tinguessin no funcionaria el sistema.
perquè no pot ser. Però que algunes institucions el tinguin, si s'equilibra bé, jo crec que és molt positiu, perquè fas una idea, unes xifres nostres de l'any passat molt ràpides, no? Nosaltres l'any passat, que va ser un any molt difícil pel Covid, etc., vam incorporar 205 persones i van marxar a la nostra institució 145 persones. D'aquestes 145 persones, la meitat van marxar a l'estranger, segueixen la seva carrera, i la meitat es van quedar a Catalunya. I d'aquesta meitat que es va quedar a Catalunya, que estem parlant d'una setantena de persones, la meitat han continuat carrera en altres institucions acadèmiques i la meitat s'han anat al món privat. Per tant, nosaltres tenim un model d'investigació i de personal investigador que és bastant diferent del model més universitari, que és un model que prima molt la mobilitat, perquè una part de la nostra missió és injectar cada any dotzenes de persones ben formades en el teixit productiu, en el teixit acadèmic, etc. Si tots féssim el mateix, això no funcionaria, perquè ens aniríem passant la gent i això no tindria cap tipus de sentit. Però aquest tipus d'institucions, a Alemanya, per exemple, que jo conec una mica, passa molt això. Jo a vegades dic mig en broma que a Alemanya hi ha universitats que el seu vicerrector de personal està a la porta del Max Planck de Torn o del Fraunhofer de Torn esperant aquell postdoc que no s'estabilitzi que surti per quedar-se'l com a professor. No? Bueno, jo crec que en un sistema ha d'haver institucions que tinguin els diferents models. Algunes que necessiten models que estabilitzin més fàcilment i que puguin proposar carreres acadèmiques a més llarg termini, més tranquil·les, entre cometes, més segures, però que també s'alimentin de gent jove molt talentosa que passa per institucions com les nostres sabent que solament no s'hi podrà estabilitzar. Però clar, si ens mires només a nosaltres, el model és bastant singular. Sí, sí. També diré, i com últim element reservat amb això que dius, el 40% del nostre personal investigador és estranger, no el capturem per raons econòmiques, òbviament, però em quedo amb una frase que sempre m'agrada citar i que és de l'amic i professor Jordi Camí, que ell en una entrevista en un diari li van titular "A igualtat de condicions Barcelona sempre guanya". Bé, és una mica això. Què vol dir igualtat de condicions? Bé, el difícil és poder proposar algú que ve un projecte científic fort, robust, rotund, amb unes condicions raonables. Si tu li pots oferir això, si a més tenim unes bones infraestructures i a més tenim l'entorn i la ciutat i tot això que tenim, ens en sortim sovint. Has d'oferir un bon projecte científic, però no hi ha cap científic al món que vingui aquí perquè tenim platja, ni un. La gent ve perquè hi ha bones instal·lacions, bones infraestructures, bones universitats, bons projectes, bones condicions, i home, entre això aquí i el mateix a un altre lloc, doncs segurament aquí. És un apunt que sempre m'agrada fer amb el tema de la captació de talent internacional. Bé, sembla que no tenim més preguntes. Estic totalment d'acord amb tu, que penso que les infraestructures han de tenir també investigadors, perquè crec que d'alguna manera puja el nivell d'aquella infraestructura. I llavors la meva pregunta en relació és la relació amb el teixit productiu, no? Perquè d'alguna manera aquests investigadors podrien produir programes, software, si la vostra idea és que tot sigui open science o també es pot vendre, si d'alguna manera creieu que les infraestructures es poden finançar a través de formació a l'empresa, quina seria, no m'ha quedat molt clar, d'alguna manera, com podem fer que la relació entre el teixit de les supergrans infraestructures, que en el nostre país són molt importants, no només pel fet de que són proveïdors de material, sinó que aportem uns serveis que també aquestes companyies no pugin de nivell. Mira, poso un exemple que sempre és més fàcil per explicar-ho. No? Jo què sé, tots els que vull dir. Poso l'exemple de SEAT, per exemple. Va? Va posar un exemple fàcil i proper. I el simplificaré molt, i per tant, si algú de SEAT ens està escoltant, que em perdoni per la simplificació que faré. SEAT ve un dia, no és que vingui, ens trobem, parlem, etc., i planteja un dia una pregunta. Escolta, tinc un problema perquè quan he de fer uns certs canvis amb el disseny dels pneumàtics, dels cotxes, etc., no tinc cap software, no tinc cap sistema de simulació numèrica que em permeti fer proves més o menys a temps real, i l'única cosa que puc fer és muntar prototips, dissenyar-los, fer-los físicament, i a més portar-los a un túnel de vent, que a més tinc a Alemanya, la qual cosa és cara, és ineficient, no escala, etc. Tu em pots ajudar?
Set no pregunta, deixem l'ordinador per calcular això. Pregunta, tu em pots ajudar? Sí, nosaltres tenim un equip que fa recerca en aerodinàmica a grans resolucions. Perfecte, aquest equip pot muntar un projecte amb SEA, transferència de tecnologia clàssica, un contracte de recerca aplicada als de tota la vida, amb els quals es desenvolupa un nou software, aprofitant el nostre coneixement i la nostra infraestructura, que li permetrà ser resoldre millor aquest problema que té. Nosaltres, tot el que fem, ho publiquem. És una infraestructura pública, una institució pública que fa Open Science. Però com que fem software, fa temps que hem après i que tothom ha après que és compatible fer ciència i publicar-la amb que l'empresa amb la que col·labores això en faci negoci. Perquè el tema no va, mira, doncs llavors vindrà Nissan, es baixarà el codi i ho farà. No, clar, això no funciona així. És molt més complex això. Per tant, això que deies, no? Nosaltres podem animar el teixit productiu local a través de la tecnologia que comprem, però també animem el teixit productiu local quan el teixit productiu se'ns acosta, planteja un problema que científicament podem resoldre, en part gràcies a la infraestructura que tenim, i aquest problema dona lloc a coneixement que es publica, que ens fa avançar científicament, però també a que la companyia millori la seva productivitat. Això té molt a veure, i a mi m'agrada, i com que abans el professor Miranda ha mencionat el Mateo Valero, vull reivindicar una altra de les seves visions. El Mateo sempre és molt pesat en el bon sentit de la paraula, ell sempre diu, hem de fer investigació excel·lent i rellevant. Publiquem a Nature, publiquem a Science, rebem tots els premis que us pugueu imaginar dels millors papers, awards dels congressos del nostre tema, per descomptat, però també hem de fer ciència rellevant. Fins al punt, perquè es feu una idea, el nostre pressupost l'any passat va ser d'uns 42 milions d'euros. Us diré que ja vam ingressar més diners per contractes amb empreses, per contractes d'investigació amb empreses, que diners ens van donar els governs com a finançament estructural de la institució. D'acord que el nostre teixit a l'entorn tampoc és industrialment molt potent en alguns àmbits, però hi ha companyies, no només aquí, també fora, que ens venen a buscar per fer aquest tipus de coses. I és el que tu deies, si la infraestructura també fa recerca i té una orientació a la ciència excel·lent, però també rellevant, aplicada a problemes, es poden establir relacions amb la indústria tremendament positives. I no és un problema ni el codi obert, ni l'open science, ni publicar, has de tenir en compte des del començament, has de pactar-ho adequadament amb l'empresa, però funciona, funciona bé i els problemes són resolubles. L'últim punt, que crec que ha quedat molt evident en la teva xerrada, la importància o la rellevància de la Unió Europea en tot això. I en aquests moments políticament la Unió Europea no està amb el seu millor, perquè hi ha molta gent que té dubtes de que realment vulguem estar a la Unió Europea. No? Potser és que no se'n parla prou de la rellevància que ha tingut en ciència per nosaltres. I llavors això jo abogo perquè surti més als mitjans de comunicació i que vosaltres que sou els experts ho comuniqueu més a la societat, perquè hi ha molta gent que no sap aquest paper que ha tingut. No, poc més afegir, és a dir, sense la política científica europea el nostre sistema de R+D no seria el que és. Estigui més fort a la Unió Europea o menys fort a la Unió Europea, això és totalment objectiu i clar, sí. No veig més preguntes, però no em resisteixo a preguntar-te una petita pregunta, que és que no tenim prou llarg termini. O sigui, per construir qualsevol d'aquestes grans infraestructures i mantindre-les necessites anys, molts anys. Des d'un satèl·lit fins a un supercomputador, això no es fa en 4 anys. Plantejar un contracte programa a 10 anys amb un govern és com una heroïcitat. I lograr que l'entenguin i l'aprovin, naturalment. Què ens pots dir al respecte? Necessitem un canvi cultural? Mira, idealment tothom hauria de tenir contractes programa a llarg termini en qualsevol institució acadèmica. I quan tu parles amb els col·legues del Max Planck o del Fraunhofer, del que sigui, tots t'expliquen que el dia ens va visitar, es pot explicar una interioritat que no és pas privada, ens va visitar perquè tenim relació per altres coses, el director general d'investigació tecnològica del govern alemany, no? del govern federal.
compartim temes de supercomputació, és un bon amic de la casa. I parlant, ell ens explicava, dic, bueno, ara hi ha eleccions, això com t'afectarà? Ostres, teu Guillem, no. I jo el pressupost dels propers 5 anys ja el tinc tancat, aprovat, tot el sistema. I a més el pressupost dels 5 anys següents també ja està en una mena d'esborrany que ells tenen, que aquest és el que potser el nou govern doncs pot intentar modificar una mica, però tampoc no gaire. No? Evidentment nosaltres estem lluny d'això, però jo diria que els nostres governs cada vegada en som més conscients. I nosaltres hem sigut els primers que hem tancat un acord d'aquesta durada tan llarga. El sincrotró per la seva creació també va tenir un acord a molts anys vista. Jo no seria pessimista. Potser, no sé, a una universitat li costarà molt bé arribar a fer un plurianual a 10 anys, perquè la vida d'una universitat en 10 anys canvia molt segurament i és en altres quantitats. Però jo crec que tenim ja governs que quan els hi van plantejar la resposta del govern de la Generalitat i del govern de l'Estat, quan els hi van plantejar un plurianual a 10 anys vista, en cap cas va ser no cal. En cap cas va ser no cal o no toca. Va ser, ostres, això és molt complicat, administrativament és tremendament complicat, intentem-ho. I els vam tenir al costat i ho hem aconseguit, i lligo amb el que dèiem abans, el tenir Europa al darrere, empenyent, planificant i parlant de dècades amb total naturalitat, ajuda molt. Però jo crec que, jo sóc relativament optimista en que els governs que tenim, mica en mica, se n'hi han atrevint a fer el que han fet amb nosaltres amb més institucions, jo crec que sí. Molt bé, donarem la sessió per acabada. Voldríem agrair-te especialment el teu coneixement que ens has donat i fins la propera. Gràcies per la invitació. Gràcies a tothom.